Hola i benvinguts a Nova Tinta. Avui tenim amb nosaltres Jordi Panyella, un periodista de referència al diari Avui i autor últimament del llibre Fèlix Millet, el gran impostor, d'Angle Editorial. Bon dia. Bon dia. Parlant de llibres, ets un apassionat de la lectura? Soc una persona que quan té temps llegeix. El problema en aquesta vida és tenir temps, i en aquest ofici nostre també, perquè el periodisme et treu molt de temps, però sí, m'agrada, quan puc m'agrada llegir, m'hi dedico. Has llegit algun llibre que t'hagi marcat? Això és difícil. A mi no hi ha coses, no hi ha llibres, no hi ha cançons, no hi ha discos que et marquin. Com que tinc poc temps, procuro ser molt selectiu, aleshores anar a lectures que m'interessin, i si agafes un bon llibre et pot marcar, entre cometes, marcar cada llibre que llegeixes, o en cada llibre que llegeixes trobar una cosa que realment tingui el sentit haver-lo agafat, però no hi ha un llibre que diguis, ostres, home, et podria llegir que llegint segons quins clàssics dius, hòstia, això és Eneida, etc. Això és fantàstic, això és qui pugui retrocedir fins a aquella època i viure-ho. La lectura també té això, que et permet reviure coses que han passat, no en concret, i sí en genèric, molts llibres que m'han interessat molt. Et podries definir com un gran consumidor de música? I si això, ens pots dir una cançó i un grup? No sóc un gran consumidor de música, tot i que m'agrada la música com a fons musical. Tinc les meves filles que en aquest sentit em superen per la dreta i per l'esquerra. Ara, si hi ha un grup que a mi, parlàvem abans de marcar, doncs m'ha agradat de forma especial en la trajectòria, és un grup que es diu El Último de la Fila, que ja no existeix, el Quimi Portet i el Manolo García, després el Manolo García va tirar pel seu compte i el Quimi també, però quan eren junts i jo era més jove, que encara ho soc, doncs, ostres, va ser un grup per mi molt important, sí. I cançons d'aquest grup, moltes. Moltes de quan abans eren els Burros i quan després van ser l'Último de la Fila, però unes quantes. Tens un cantó gastronòmic? O sigui, plat preferit? Tens algun aliment odiat? Jo no odio a res, ni a ningú. Això és més una cosa que cada cop tinc més clara. Hi ha gent que fa números per ser odiada, però jo no odio a res a ningú. Aleshores, costat gastronòmic sí. M'agrada molt la cuina, procuro cuinar sempre que puc. Soc un enamorat de tot el que és la cuina italiana i sempre que puc experimento. El problema de viure en família és que els experiments s'han d'ajustar als gustos familiars i a vegades faries més coses estranyes del que acabes fent, perquè, ostres, això no m'agrada o això, però pasta, i en base a la pasta, doncs, inventar, provar, assajar, bastantes coses. Vas molt al cinema? I si és veritat, quina és la teva última pel·lícula que has vist? Vaig molt poc al cinema, per la qüestió aquesta que et deia de temps. I ara fa temps que no hi vaig. Per tant, et diria una pel·lícula que queda una mica fora de registre. Quan disposo de temps lliure o llegeixo o procuro sortir fora o fer l'esport que el temps i l'edat també et permet, o si no ja et conformes a mirar la tele. L'altre dia sortia una dada que s'incrementa el consum de televisió aquests temps per la crisi. Com que tot és molt car, doncs un també mira de... No t'estic dient que no vagi al cine pel preu, però no és una de les meves prioritats. Parla'ns una mica del teu costat tecnològic. Prefereixes Mac, Windows, iPhone, Android i quins dispositius fas servir? Mira, diuen que una imatge val més que 1000 paraules, no? Aquest és el meu costat tecnològic. Es veu bé? Sí? Què t'estic dient? La tecnologia és fantàstica. En el meu ofici, la tecnologia ha suposat una revolució collonuda per la forma que tenim nosaltres de treballar. És a dir, abans tots els diaris tenien un arxiu on tu per documentar-te qualsevol tema baixaves i estaves el temps que fes falta remenant entre carpetes, entre papers. Ara qualsevol tema apretes un botó des del teu ordinador, Google o l'arxiu electrònic del diari o arxius. És a dir, fantàstic. Facebook per trobar i localitzar gent,
Jo en el meu llibre del Millet ho explico, doncs és collonut. El Twitter, per tenir informació a l'instant, és fantàstic. Hi ha un perill, que és l'esclavatge que això suposa. D'estar permanentment connectat a xarxes socials, a històries diverses, per un costat, i després aquest altre esclavatge consumista, no? L'Android o l'Smartphone X o iPhone treu no sé què, la versió nova al cap de 2 mesos, compra tal al cap... Per tant, no sé si encertadament o no, jo estic fent una resistència a caure en mans de la revolució aquesta tecnològica, és a dir, no la ignoro, no la rebutjo, però sí que procuro no ser-ne esclau. I per tant, de moment, quin telèfon tinc? Un telèfon. Per què serveix? Per trucar. Els canals d'informació ja m'arriben per altres costats. Ja que parlem de cultura digital, tecnologia, quina creus que ha de ser la relació entre el periodisme digital i el clàssic, el de tota la vida? Estan condemnats a convertir-se en un de sol. Fa un moment, és a dir, internet ho ha revolucionat tot i el nostre ofici l'ha revolucionat de tal manera que la forma clàssica de presentar les notícies en el paper està quedant superada cada cop més per la forma digital. Aleshores, les redaccions, com aquesta en la que estem ara, convencionals, han d'evolucionar cada cop més cap a redaccions on el periodista de paper ha de ser capaç també de generar informació digital i a l'inversa, el paper ha de quedar per unes coses concretes, el digital ha de servir per unes altres de més immediates, el paper hauria de servir per aixecar grans temes i grans exclusives, per entendre'ns, allò que al matí la gent es desperta amb una notícia nova, i el digital hauria d'explicar l'última incidència que passa al carrer, no? Estan condemnats a entendre's i a conviure i a fer dels dos un sol producte. No és fàcil perquè ningú ha trobat encara la fórmula de fer-ho encaixar bé. Hem començat l'entrevista parlant del teu llibre, que inclou la paraula Fèlix Millet. Sí. Per acabar, creus que s'hauria de canviar el nom a la plaça dedicada a Lluís Millet per la Fèlix Millet o, per exemple, un altre nom? No, això va ser un catxondo que ho va fer. La plaça Millet està molt ben posada perquè és l'home que va crear l'Orfeó Català i que va impulsar el Palau de la Música i és un homenatge que en el seu dia s'hi va fer. Si té un descendent que ha evolucionat cap a aquesta vessant delictiva, doncs pobre home no en té cap culpa. I ara que parlem de llibre, si vols, i ja que això és una entrevista, et donaré una exclusiva. D'aquí pocs dies al gener en publico un altre llibre. No del Fèlix Millet, però també d'un altre tema molt interessant, que és el Puig Antic i la revisió de tot el cas, i que espero que tingui el mateix èxit que va tenir el primer. No m'ho has preguntat, però t'ho explico així de forma exclusiva, perquè és la primera persona a qui gairebé li explico la novetat aquesta. Bé, doncs, moltes gràcies per l'exclusiva i fins una altra. Gràcies a tu per l'entrevista.